Comprensió oral. Cicle inicial. Text 3. El viatge màgic de la petita Lluïsa. La petita Lluïsa es despertava un matí assolellat. Quan va sortir al seu jardí, va trobar una clau petita i brillant sobre l'herba. La clau semblava parlar amb ella. «Segueix-me, Lluïsa, et portaré a un lloc màgic». Curiosa i valenta, Lluïsa va agafar la clau i va seguir un camí que aquesta il·luminava amb una llum suau. El camí la va portar fins a un arbre gegant que amagava, entre les seves arrels, una petita porta. Amb un gran somriure, Lluïsa va girar la clau a la porta. De sobte, la porta es va obrir i ella va entrar a un món de fantasia. Allí, les flors cantaven cançons dolces i els ocells ballaven amb el vent. Fins i tot les papallones volaven fent figures de colors al cel. En aquest món màgic, Lluïsa va fer nous amics, un ocell rialler que cantava melodies alegres i una petita tortuga que li explicava històries divertides. Tots ballaven, cantaven i reien junts, creant un ambient ple d'alegria. Quan va arribar la tarda, la clau li va dir que era hora de tornar a casa. Lluïsa es va acomiadar dels seus nous amics, prometent tornar aviat. Quan va sortir per la porta de l'arbre, tot havia tornat a ser el seu jardí de sempre, però ella guardava en el cor el record d'aquell dia especial i de la clau màgica. La petita Lluïsa va aprendre que, amb un cor valent, es poden descobrir mons màgics amagats en els llocs més inesperats. Moltes gràcies. Fins aviat.